de creences dels centres educatius, que amb el número 1 posava una parada, com a docents, com millor coneguem els alumnes, més fàcil és acostar-nos-hi. Per tant, la religió, que forma part de la vida personal íntima dels alumnes, doncs és un punt de connexió que pot trobar el professor per acostar-s'hi. Les publicacions que es fan des de Fer Religiosos doncs, ajuden al centre doncs, primer doncs, a aglutinar el coneixement, a sintetitzar-lo i a fer-lo fàcil i entenedor. Si hem de dir amb Déu o amb Alà, el CRP en té moltes desenes. Una bona manera d'acostar-se a les diferents religions, com a les diferents cultures, és a partir de les festes. A les festes porten implícit un passar-ho bé, un estar a gust, un relacionar-se, un comunicar-se, i és una molt bona manera d'acostar-se, doncs, en aquest cas, doncs, a les religions també.